Jaume, després de molts anys d'investigacions, finalment hem aconseguit situar en el mapa on hi ha la major concentració de granges. La teva missió serà investigar què està passant realment allà. Aquesta missió és de vital importància. Inventora... Senyor Jaume Bon, hem inventat els supermorros. També hem inventat la superpinça. Com a alta tecnologia de la hòstia, la superbici. En Jaume Bon comença la investigació amb el supermorro de porc per camuflar-se a la comarca amb més porcs que persones. La seva missió el portarà a una terra on no hi ha aigua clara. S'enfrontarà a perills innombrables per descobrir l'origen del problema. I naixerà l'amor entre les fredes parets de ciment. Havia descobert on es feia el purí, però on anava? La superbici li atorga el poder d'atrapar cubes. Descobreix una veritat fosca, tan fosca com el mateix purí. En Jaume Bon és apressat per un porcater industrial sense escrúpols, que pretén usar-lo per fer espetec. Sort de la truja Bon, la cobdícia del porcater i la superpinça que li permet resistir els tòxics efluvis de patec. La truja Bon i en Jaume Bon veuen purí per sempre més. Aquest vídeo no hagués estat possible sense la contaminació generada per les macrogranges i indústries que abusen del medi natural.